Compromiso con la sociedad, empresa con valores, desarrollo sostenible. Necesitamos que estas palabras no se queden en una pizarra. En las empresas cooperativas, la responsabilidad social no son solo palabras, son hechos. La Caixa Rural i Cooperativa de l'Alcúdia han tingut una vessant social importantíssima. Des del seu inici ha sigut una cooperativa preocupada per la vessant social i l'educació dels seus socis, com ho demostren les seues actuacions inicials ja en la creació d'una escola primària i pocs anys després una escola secundària, Acadèmia Almi, acompanyada de beques per a que els fills dels socis poguessin accedir a l'escola secundària. En l'actualitat seguim el mateix sistema. En 2007 la Caixa crea i construeix un centre de dia en la localitat i estem en aquest moment participant en la construcció fa 2 anys de 2 vivendes de la mà de Vicent Ferrer en la Índia i en la construcció d'una escola secundària per a dones. Hay que ver el compromiso que tiene esta cooperativa con su pueblo. En Consum, la RSE és la manera d'entendre la interrelació entre el nostre entorn tant social com econòmic i ambiental. És una forma de ser part activa de la solució de reptes que té la nostra societat. És cert que les cooperatives tenim un vincle especial amb la RSE i radica en el nexe d'unió en els valors i principis que regeixen les dos. L'adhesió voluntària, la gestió democràtica, la participació, la formació i informació dels socis o l'interès per la societat i l'entorn són, entre altres, els principis cooperatius que tenen el seu reflexe en els principis de la RSE, com pugui ser l'interès per la societat, la contribució al progrés econòmic, social, ambiental, el respecte per als drets humans o la promoció de les polítiques que permeten el desenvolupament de les persones serien bàsicament aquests reptes. I és que l'interès per la comunitat és una evidència ferma de responsabilitat social. ¿No ves, tío? Esta clase de cosas son las que me convencen para decir, che, les compro.